el marc està ben definit, no és un problema del marc. Però després surt un decret de currículum. Però aquest decret de currículum després s'ha d'aplicar a l'aula. I per què no s'aplica a l'aula? O per què s'aplica malament a l'aula? O per què alguns l'apliquen d'una manera i uns altres d'una altra? Home, doncs és evident. Primera, perquè falta formació. I la formació ha de ser urbi et orbi. Algú se li ocorriria pensar que el Banc de Santander o el Bilbao Vizcaya, no vull fer propaganda, no paguen royalties aquí, no? Si un banc ara canvia el seu sistema informàtic, algú se li ocorria pensar que el treballador d'aquest banc, de l'oficina de Pere Martell, digués, això no m'importa, jo no em formo. No se li ocorria a ningú, vull dir, seria impensable. Doncs aquí sí, aquí no hi ha cap problema. Vull dir, aquí fem un canvi curricular, fem un nou model, canviem inclús l'avaluació, però ningú està obligat a formar-se. El currículum és, no és bàsic, és imprescindible. Ningú pot treballar en una aula si no té els coneixements mínims, que a més els ha de creure, de que el currículum va lligat a la llei orgànica, que és l'aixopluc en el que és el sistema educatiu, però que aquest currículum no l'aplicarem a l'aula si no canviem l'avaluació. I no canviarem l'avaluació si no canviem la metodologia, o al revés, és igual, és un cercle. Doncs aquesta formació hauria de ser, jo entenc, obligatòria per a tothom, perquè és un punt bàsic del sistema educatiu.